I també avui parlem de ciència, parlem de medicina, perquè l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona celebra 20 anys, 2 dècades a l'avantguarda de la recerca, impulsant descobriments que han permès entendre més bé el càncer, més bé l'envelliment, el metabolisme. I avui ens acompanyen dues eminències, el director de l'IRB, Francesc Posas, bon dia i benvingut, i el doctor Joan Massaguer, cofundador i president del Consell Assessor de l'IRB, com dèiem, un referent mundial en la investigació contra el càncer. Moltes gràcies a tots dos per estar avui amb nosaltres al Tot es mou, un honor. Parlem de l'Institut de Recerca Biomèdica, que celebra 20 anys, que situa Barcelona en el mapa de la investigació mèdica. Com valoren aquests 20 anys? Home, aquests 20 anys jo crec que és un cas d'èxit col·lectiu. El 2005 es crea aquest Institut de Recerca amb la idea dels seus fundadors, el Joan Guinovart i el Joan Massaguer, aquí present, amb la idea de crear un centre de recerca d'excel·lència en biomedicina. I 20 anys després, jo crec que això s'ha aconseguit. És un centre que ara és un referent internacional en recerca en biomedicina, especialment en càncer i metàstasis. Doctor Massaguer, quan va començar, ara fa 20 anys, aquest centre, com entomen aquest repte i on som ara, 20 anys després? Fa 20 anys era un somni que semblava impossible, es va convertir en una realitat i un èxit inevitable, però al mateix temps en només un pas, perquè aquí no podem declarar victòria, molta feina a fer, incloent el desenvolupament de centres aquest i altres dintre la geografia de Barcelona i de tot el país. Està clar. I, a més, entenc que, clar, en aquests 20 anys ha estat el moment en què a nivell de recerca, d'investigació, s'han fet passos de gegant en la investigació del càncer. Estem a l'època daurada de la investigació oncològica, l'època que passarà a la història com aquella en la qual el càncer va ser convertit en una malaltia fosca, oscura i sinistra, una malaltia normal, que es tracta normal, amb èxit en molts casos i en altres casos no. Estem al mig d'aquest procés i l'IRB és un dels molts centres on això es fa dia a dia. Clar, estem al mig d'aquest procés. Això què vol dir? Què s'ha aconseguit? Amb quin tipus de càncers s'ha aconseguit més investigació que potser en d'altres? Quins són els càncers que més es resisteixen? Per què? I després entrarem en el tema de la metàstasi, que és el seu gran camp d'investigació. Bé, tenim 2 hores de programa i no sé si n'hi haurà prou per respondre la pregunta, però càncer és un nom genèric, són 500 malalties molt diferenciades. Algunes ja fa anys que les tractem amb gran èxit, les curem. Altres és l'altre extrem, encara resisteixen. L'avenç és en totes elles, però un dia, una setmana, un mes hi ha un gran avenç amb una i l'altra amb una altra. Estem curant, estem cronificant i estem evitant una darrere l'altra, evitant, prevenir. Sí, clar. I això és una campanya que durarà 3-4 dècades, estem a la segona, jo diria. La segona de fer els avenços. La investigació va començar 4 o 5 dècades, però van passar 2 dècades o 3 només podent prometre avenços en el futur. Des de fa una dècada i mitja estem fent entregues. I aquest és un procés que portarà això, un parell de dècades més, de dir, bueno, ara ho comencem a tenir apamat. I ara m'ha agradat molt aquesta expressió d'estem fent entregues. I des de que es fan les entregues fins que, doctor Posas, aquell malalt es pot beneficiar d'aquestes investigacions i d'aquestes entregues, quant temps passa? Perquè pels malalts sempre es fa llarg. Sí, clar, això depèn. Cada cop anem més ràpids en què una descoberta en un laboratori acabi arribant al pacient. Som molt conscients que la recerca ha d'anar més enllà, ha d'haver innovació, i això ho aconseguim creant empreses, tenir relacions amb indústries farmacèutiques perquè aquella recerca es pugui transferir, hi hagi innovació, però també molta relació amb tota la xarxa del sistema de salut perquè aquesta es pugui estudiar i pugui arribar al pacient el més aviat possible. Un exemple d'una recerca que hem fet a l'Institut és com predir, per exemple, que una pacient de càncer de mama tingui metàstasis o no.
doncs ja hi ha un kit diagnòstic en el mercat, a la clínica, que ens permet saber si aquella pacient desenvoluparà o no metàstasis, i això és molt important perquè definirà, per exemple, el tractament que aquella persona ha de patir. Clar, i aleshores ja hem entrat en el tema de la metàstasi, quan a aquella pacient se li diu que els biomarcadors aquests estan donant que sí que podrà patir metàstasi, com s'actua abans de que la tingui? Què es fa? Això és prevenció d'un cas d'alt risc, és a dir, una persona que ha tingut càncer, ha estat diagnosticat, el tumor ha estat extret, no s'havia escampat, que es vegi, però sabem que s'ha escampat, que microscòpicament i que està latent i que potser no aflorarà mai, però tenim el risc. I aquest, de fet, és el segment que coneixem menys de la metàstasis. Quina és la vida i vicissituds de les cèl·lules malignes que s'han escampat, que han sembrat diversos òrgans, i que sobreviuran durant mesos, anys, a vegades dècades. Amb això és el que falta en aquests moments, més coneixement, més investigació, a fi i efecte de saber com eliminar-les millor per prevenir que la metàstasis mai es manifesti. A més, de tractar-la, com ja estem fent, quan es manifesta. Clar, diu, aquelles cèl·lules malignes que s'han escampat, que potser mai s'expressaran, o que potser... Exacte. Això de què depèn, no? De la immunitat. De la immunitat del gen... De les defenses del pacient, de la persona, dels teixits i de tot el sistema, i sobre la immunitat, al seu torn, incideixen altres coses, el metabolisme, l'alimentació, l'exercici, infeccions que tinguem. La immunitat i la inflamació són els grans determinants de que les cèl·lules amb males intencions progressin, facin càncer, facin metàstasis o deixin de fer-ho. Què hem d'entendre per inflamació? Perquè es parla molt sovint d'inflamació relacionada també amb el càncer. Què és la inflamació? La inflamació és estats reactius dels nostres teixits quan tenen estressos. Estressos d'índole molt diversa. Pot ser una ferida física, pot ser una infecció. Una infecció en el pulmó dona inflamació a tot el pulmó. Aquesta inflamació de tot el pulmó pot despertar antigues cèl·lules que eren totalment adormides i que encara no han estat eliminades. Això és el que en aquests moments la comunitat, el sector, està intentant descobrir, entendre i definir en termes precisos a fi i efecte de portar a la clínica maneres d'evitar-ho o de mitigar-ho. És a dir, que hi poden haver com càncers adormits i que hi ha determinades situacions, accidents sanitaris de salut, digue-li infecció, que pot ser com un despertador d'aquests càncers adormits i que això pot desencadenar-ho. Correcte. Normalment les cèl·lules canceroses que viatgen al nostre cos i s'escapen d'un tumor primer passen moltes vicissituds, abans no arriben a l'altre lloc, però és veritat que solen amagar-se del nostre sistema immunitari, estan allà, residents, però hi ha un dia que desperten. I pot això ser generat per molts factors diferents, que són els que acaben disparant un segon tumor, que és diferent al primer i, per tant, l'hem de tractar d'una manera diferent. La immunitat i la inflamació, com les podem previndre? Com podem alimentar-nos? Quin tipus de vida hauríem de portar per tenir-les a ratlla? Ja ho sabem. I genèticament... Ja ho sabem, això sí que podem donar resposta. Fer bondat. Fer bondat. Viure amb equilibri, bona dieta, exercici, prevenció, xequejos mèdics. És la suma d'aquestes accions. Evitar conductes de risc és la suma d'aquestes accions que mitiga, disminueix el risc. Quan parlem de controls, anàlisis mèdiques... Anàlisis mèdics, sí. Quin tipus de valors ens hauríem de mirar, no sé, i amb quina freqüència, anualment, potser, i depèn de si som homes o som dones? Això depèn, i són les colonoscòpies, examinar-nos la pell per possibles melanomes, si hi ha el risc de pulmó perquè hi ha emfisema o perquè un ha estat fumador, doncs està alerta si hi ha hagut riscos, està alerta sobre la possibilitat que es manifesti tumor i aleshores intervenir com abans millor. Clar, quan parlem que hi ha tants tipus de malalties cancerígenes, cada
càncer requereix d'un tractament segurament molt diferent, cada càncer té el seu DNI. Això vol dir que quan parlem, si algun dia podem arribar a parlar, que aquest és el desig de tots plegats, de que el càncer s'ha cronificat, anirà a diferents velocitats, aquesta cronificació. No serà el mateix arribar a aconseguir la cronificació d'un càncer de pit o de pàncreas. Sí, no, això segur, perquè nosaltres, aquests càncer que nosaltres anomenem, que el Joan ja ha comentat, que són 500 malalties diferents, cada un evoluciona d'una manera, té el seu patró i, per tant, el tractament és diferent i la resposta a aquest patró és diferent. Per exemple, nosaltres, un dels grups del nostre centre estudia amb intel·ligència artificial les mutacions que originen molts d'aquests càncers que nosaltres tenim, per tal de trobar quina ha sigut aquella mutació original que ha portat aquell càncer, perquè a vegades un mateix càncer fins i tot ve de diferents mutacions i la manera que l'hem de tractar és diferent, perquè si no el resultat és diferent. I això és guia els oncòlegs a veure quin és el millor tractament. I un té més èxit i l'altre tindrà una mica. Segurament deu ser una prova molt cara, però estudiar el genoma personal de cadascun de nosaltres, això seria una gran eina de prevenció de cara a poder saber quines... No ho sé. Els principals, perquè genèticament tenim predisposicions a tot, però moltes predisposicions no venen només d'un gen o dos, sinó d'un conjunt, un cúmul. I tampoc pots viure la vida així. No, clar. I per cert, una cosa que he dit abans, que l'objectiu és la cronificació, no és la cronificació. L'objectiu és la cura. La prevenció i la cura. La curació. La cronificació és un bon èxit de camí cap a la cura, però el nostre objectiu és la cura. És curar, és prevenir i curar. Sí, absolutament. I arribem on arribem. Era un excés de prudència per part meva, perquè tantes vegades, quan parlem d'aquestes malalties, doncs moltes vegades hi ha conseqüències no desitjades i, per tant, sí que la cronificació, entenc que ja serà un primer pas, però és evident que es busca la curació. I si haguessin de fer un pronòstic d'on som per aquesta curació, quant temps falta per això? Hi ha 500 respostes per cada una de les 500 malalties. Per algunes d'elles ja fa anys que es curen. Ja està. Ja està. El 60% dels... Quins càncers, per exemple, doctor Massaguer? Un cas cèlebre va ser la leucèmia mieloide crònica. Hi ha molts càncers de pit que es curen. Hi ha molts càncers de colon. També depèn molt de quin estadi hi hagi la diagnosi. Si està localitzat, el nivell de curació és molt alt, 90-95%. El mateix càncer que no es va detectar a temps i ja està escampat, ja és una altra cosa. O sigui, la resposta de seguida es torna molt complicada, però anem acotant a tots els 500 càncers, estan tots ells amb un nivell, els reptes més importants, els cèlebres i abundants, ben coneguts, pàncreas, pulmó, però està canviant. Tenim càncer de pulmó avui i tenir-lo fa 5 anys, més val tenir-lo avui. Perquè tenim teràpies, medicines, que han sortit, immunoteràpia, així com teràpia dirigida, que estan fent un impacte important. Clar, estem parlant d'immunoteràpies, teràpies dirigides, és a dir, cap a on avança la recerca? Cap a quin tipus de tractaments? Jo crec que aquests són els tractaments que estan fent ara la gran diferència en com evoluciona el càncer i com el podem aturar. Clar, el doctor Joan Massaguer és l'actual director de l'Institut Sloan Kettering de Nova York. Parli'ns també d'on som aquí, a casa nostra, a nivell d'investigació, on estan els Estats Units. També preguntar-li en relació ara amb la presidència de Donald Trump, apostes o no apostes, entrebancs potser que s'estan trobant a nivell d'apostes per la investigació i a nivell de recursos també, què està passant amb tot plegat, que ens faci una mica de retrat de la situació d'aquí i d'allà, sí, del panorama. Malgrat els èxits que estem parlant en tots els àmbits, d'infecció, de vacunes, d'oncologia i tal, irònicament, hi ha una resposta de desinterès per sectors de la societat sobre la ciència. I això agafa volada política i tenim les manifestacions que veiem, sobretot als Estats Units, però no solament. Als Estats Units hi ha embats contra la ciència, no està sent derruïda, però està patint i estem
perdent recursos, sobretot recursos de talent. No perquè fugin cap a la Xina o cap a Europa, que sí, alguns, perquè fugin de la ciència. Fugen de la ciència. Gent jove que veu això diu no, aquí no m'hi fico, això no és prometedor, hi ha masses dificultats. I per què tenen aquesta percepció de que tindran tantes dificultats? Què ho fa? Perquè hi ha una realitat de que els pressupostos es congelen per investigació, les decisions d'inversió estan, en comptes d'estar dirigides, basades en el mèrit científic dels projectes i dels programes, doncs estan influenciades per temes polítics, de repartiment regional, totes aquelles coses que defineixen un sistema d'investigació afeblit, que és el que països com el nostre han intentat emular als Estats Units per tirar-se a si mateix endavant. Aquí estem com estem. Aquí tenim algunes coses que, com he dit abans, eren un somni fa 20 anys. Aquest èxit, d'altra banda, està contrarrestat per altres barreres que han sorgit, que no teníem fa 20 anys i que les tenim ara, cada cop més. Traves administratives, burocràtiques, terribles, que impedeixen que instituts com l'IRB i altres encara facin més, encara vagin més enllà. A més de la dedicació de producte intern brut limitada, no és la que pertoca a un país com el nostre comparat amb els europeus. A més d'això, hi ha sobretot trava política i administrativa, sobretot, tant que ni els polítics hi poden fer gran cosa. No, que inclús la intel·ligència artificial podria fer un servei amb això i agilitzar tots aquests processos. Exacte, perquè la natural no ens fa gaire bé. No està funcionant, no està funcionant. Ens quedem amb el missatge optimista, de totes maneres, aquesta aposta per la recerca i per la investigació del càncer que han transmès tots vostès en aquest moment a la nostra audiència. Ha estat un plaer, doctor Joan Massaguer, doctor Caso també, que ens hagi acompanyat avui al Tot es mou. Endavant amb la recerca, endavant amb la investigació, perquè realment és la millor aposta que poden fer des dels dirigents polítics, a les societats, individualment qui s'ho pugui permetre també fer aportacions per la ciència. Moltes gràcies a tots per haver vingut. Moltes gràcies. Seguim amb més coses.